li agradaria entrar a la companyia, que potser està capacitada per entrar a la companyia, però clar, tens que posar un límit, no? Perquè si no, al final és jugar amb aquest equilibri, no? Que comentava abans, no? D'empresa familiar amb els valors i que la gent que està treballant, a l'UCTA tenim gent, tenim una mitja d'antiguitat a tot el món, una mitja de 10 anys, vale? A l'UCTA Espanya, que som unes 300 persones, la mitja és de 15 anys o cap amunt. O sigui, ja tenim molta gent que porta 20-30 anys treballant a la companyia. I aquesta gent, mercantilment, no són propietaris de la companyia, però moralment, una persona que porta 30 anys, són propietaris de la companyia, no? I els tens que tindre en compte, no? I llavors, aquest equilibri entre accionistes, propietat i gestió, per mi és el que defineix l'èxit de l'empresa familiar. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Carles. Per últim, Antonio Gasó, conseller delegat de GAES, exposarà el cas pràctic de l'empresa. Endavant, Carles. Perdona, endavant, Antoni. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies, Maria, i gràcies, Carme, per l'oportunitat que em doneu per explicar una mica l'experiència de GAES. Però primer, abans de passar només 3 xars, perdó, una presentació més llarga, però ensenyant una mica el cas pràctic de les etapes que hem viscut a GAES i dels objectius i les necessitats, sí que m'agradaria fer alguns comentaris respecte al que ha parlat d'Imma i el Carles, que jo crec que és força interessant. L'Imma és un llibre obert d'empresa familiar, i el Carles, evidentment, com jo, ho hem viscut a la pell, i això també és força important. L'Imma comentava de tot el que no es diu, tot el que no es diu, i actua com si fos però no es veu. Això és molt important. Jo crec que amb una empresa familiar i amb la família i amb els fills i amb els germans i amb els pares, etcètera, el secret de tot això és la comunicació. O sigui, el factor crític d'èxit d'una empresa familiar i una família és la comunicació, i això costa molt, perquè moltes vegades creiem que ja s'han superat temes i que ja els temes, com que no se'n parlen, ja s'han superat, i sempre hi continuen allà, continuen allà. I una mica el concepte de, igual que a casa nostra buidem cada dia el cubell de les escombraries, jo crec que a la família i a l'empresa també s'ha d'anar buidant de tant en tant aquest cubell. I aquest cubell, dintre n'hi ha dubtes, n'hi ha greuges comparatius, com comentava l'Imma, n'hi ha malentesos, n'hi ha vicis, n'hi ha dificultats, que jo crec que és fonamental compartir-les i parlar-ne, perquè a vegades, encara que no es vegi, hi són. I el segon concepte també és, per fer tot això es necessita molta paciència. Necessita paciència i mà esquerra, perquè no és fàcil. S'han de buscar eines de comunicació, intentar separar temes d'empresa o temes del Consell d'Administració amb temes de família, en temes poder més personals que formen part del Consell de Família. Jo crec que aquests dos barrets hem de saber, encara que alguns de nosaltres portem els dos, saber quan ens posem un i quan ens posem l'altre. I això és un concepte important sobre el que comentava l'Imma. Respecte al Carles, hi ha un tema que has comentat, que cada empresa és un món i cada família és un món, i a més dintre de cada empresa hi ha diferents etapes. Una part del que us ensenyaré ara parlarà d'aquestes etapes. Dintre d'una empresa familiar, nosaltres portem 67 o 68 anys de vida i cada etapa ha sigut diferent, amb uns objectius diferents, amb unes necessitats diferents i amb una situació familiar totalment diferent. El que valia fa anys no val ara, i això canvia contínuament. I evidentment, sempre tenint en compte que l'empresa té els seus objectius, com comentaves, Carles, els clients són molt importants, i al final, si aquest client no confia en tu i no et paga pel teu producte, al final, per molta empresa familiar i per molta història, al final això no tira endavant. Per tant, jo crec que és important. I aquí també juga un paper molt important intentar evitar el nepotisme, el que és la presència o tracte de favor amb familiars o membres de la família dintre de l'empresa familiar,
Però clar, Carles deia, hem de treballar l'empresa familiar com si no fos empresa familiar, no? I amb això crec que tens raó, però al final acabem sent empresa familiar. I això retorna una mica al que comentava la Imma, que jo crec que un dels riscos que tenim és moltes vegades amagar que som empresa familiar i que hi ha problemes provocats per la família, provocats per aquesta situació i que s'han d'afrontar. Aleshores bé, tanco el cercle dient doncs, comunicació una altra vegada, parlar, etc. Jo m'he trobat en casos amb el meu equip de direcció que ha hagut una qüestió, escolta'm, el teu germà ha fet això, el teu nebot doncs, i això, tal i qual, escolta'm, i els he dit, mira, això és un dels problemes de l'empresa familiar i afrontar-ho clarament. Aquí doncs, estem cagant, això no està ben fet, però escolta'm, us demano ajuda com a equip de direcció perquè veieu que bueno, això són coses que passen, nosaltres no som una excepció. O sigui, aquí portem 68 anys, som 1.600 persones a la companyia i algun error cometem, i aquest doncs, ha sigut un error. A veure, com ho resolem això? Com ho afrontem, etc. O sigui, estem d'acord que hem d'actuar com si no fóssim empresa familiar, però quan un problema hi és, ho hem d'afrontar com a empresa familiar. No? O sigui, una mica les dues qüestions. No? Una mica la meva presentació, no sé si està connectada, sí que la nostra companyia doncs, bueno, es va fundar el 1949, que va néixer en Gais. No sé això, no? Bueno, tots coneixeu Gais, bueno, si algú no sent bé ja sap que porta unes targetes, eh? I us podem ajudar, tenim centres pràcticament doncs, a totes les poblacions, no? De Gais, però bueno, el que sí és important de la companyia, per dels 600 centres auditius a tot el món, les 1.600 persones, és que hi treballen doncs, gent de moltes nacionalitats. L'altre dia doncs, vam celebrar l'aniversari d'una persona que porta 50 anys a la companyia. Clar, vam preguntar, quina edat vas començar tu? No? I em deia, doncs, no, jo vaig començar als 16 anys, no? 16 anys, perquè en aquella època es podia començar doncs, als 15, 16 o 17 anys. Clar, aquesta gent, com comentava la Imma, sap de tot de l'empresa, ha viscut en moltes etapes i és un llibre també obert de l'empresa familiar. No? Per tant, jo crec que un punt important, sobretot dintre les empreses familiars, de gent que tenim i el concepte que tenen de l'empresa familiar i de la família, totes aquestes persones que porten tants anys. No? Bueno, l'empresa nostra doncs, va fundar a través de dos socis, i anem ja al cas pràctic, i d'on ve el nom de Gais. Gais, que és conegut i té un branding molt, molt potent, doncs va començar d'una història personal de dues persones, el meu pare, Joan Gassó Bosch i José María Espoy, no? I va néixer Gais, no? De juntar els dos cognoms. No? I com deia, doncs cada empresa és diferent, cada família és diferent i sobretot cada etapa té els seus objectius i les seves necessitats dintre de l'empresa familiar. No? Jo he dividit una mica el cas pràctic de Gais en 5 etapes, molt breus, i bueno, molt breus s'han d'explicar, però molt llargues en cada una d'aquestes etapes, perquè cada una té les seves dificultats, les seves avantatges, els seus inconvenients, etc. No? I el seu equip també, perquè evidentment en una empresa familiar als inicis hi ha un equip, en el desenvolupament hi ha un equip diferent, a l'expansió hi ha un equip, jo en cada una d'aquestes etapes jo em vaig incorporar pràcticament al final del desenvolupament com un noi de 20 anys, a l'expansió en tenia 35-40, consolidació més gran i a internacionalització que hem començat ja fa uns anys, doncs clar, tot això evoluciona i evoluciona amb situacions diferents dintre de la família propietària i dintre també dels components de l'empresa. No? Als inicis, doncs, evidentment, amb dos socis, primera generació, 3 empleats, la primera empleada és la persona culpable que sigui jo aquí, que va ser la meva mare, perquè va ser la primera secretària del meu pare, amb tant, doncs, tots dos doncs, amb una moto, que veieu aquí a la fotografia, doncs, van recórrer diferents indrets, després un viatge a Anglaterra i buscant doncs, puestos on ha de subministrar aquest sistema auditiu, aquest audífon, que en aquella època no existia. Per tant, doncs, com moltes empreses, això comença una llavor, i sense tindre consciència de lo que serà en un futur. No? En el desenvolupament, doncs, evidentment, comencem la distribució, comencem un expansionant la companyia, sobretot a nivell de distribució d'aquests productes que representem i comencem a fabricar també aquest producte
amb un equip que formava part de la generació del meu pare, que després ens trobem a la part d'expansió, quan ja comença a incorporar-se la segona generació, que som quatre membres. Està el meu germà Joan, que és el president de la companyia, està la meva germana Conxita, que és la directora del Family Office, porta el que és el holding familiar que es va establir fa uns anys, i la Maria José, que és la tercera, amb ordre cronològic, que és la directora de Gaia Solidària, que és la part de la fundació, no? La part que intentem des d'aquesta part retornar a la societat una mica el que s'ha donat. I jo com conseller delegat i director general del grup. Aleshores, bueno, en aquesta fase d'expansió, pues comencem sobretot el món del retail. El món del retail és una nova iniciativa i amb això hi ha un canvi estratègic profund a la companyia, provocat per la segona generació. Jo crec que una de les capacitats importants de les diferents generacions, avui parlàvem abans amb l'esmorzar que hem fet preparant aquesta presentació de la importància de les terceres generacions ara amb el món del digital, no? Que bueno, del món digital, jo l'altre dia el meu fill estava esmorzant amb ell, estava llegint jo La Vanguardia i agafa La Vanguardia perquè hi havia un concert i em fa així, no? Em fa així a La Vanguardia i dic, però què estàs fent? Ah, no, que això no és l'iPad, això és un diari. Però clar, i volia ampliar el paper, no? I clar, perquè neixen tocant tota aquesta tecnologia digital, no? Doncs nosaltres, en aquell moment que ens vam incorporar, no vam tocar aquesta tecnologia, però sí vam tocar el món del retail. Bueno, vam començar a fer un nou business plan i vam començar a desenvolupar tota una part estratègica de com poder vendre el nostre producte de forma directa i tancar tota la cadena de valor del producte. Ja teníem la part d'investigació, recerca, innovació, distribució, però volíem arribar a l'usuari final, no? I això a través del retail, me'n recordo que eren èpoques que obríem pràcticament una botiga cada setmana, són botigues pròpies, això també és un punt important del compromís d'endeutament o de compromís d'inversió que té la família dintre del desenvolupament de la companyia, i bueno, amb l'apertura de més de 300 botigues en aquella època, no? Bé, després han vingut dues èpoques també diferents, poder més curtes, de part de consolidació, en la qual realment es fa un traspàs a la segona generació, aquí va la part de successió, que també ha explicat la Imma, que és una part complexa, perquè quan ho vius veus, ostres, perquè el meu germà li han donat això, o a la meva germana li han donat aquest apartament, o a mi no m'ha donat un cotxe, a mi no m'ha donat això, el meu pare amb el testament, i a vegades hi ha coses que sempre... I després surten temes també de fa 20 anys, de fa 30 anys i de fa 50 anys, no? Vull dir que el món de la família és aquest, no? Però jo crec que al final tot amb harmonia, tot amb paciència, tot amb comunicació, al final arribes a entendre moltes coses, no? I en aquesta part de consolidació i traspàs a la segona generació, doncs és quan formem el holding familiar dels quatre germans, en un moment delicat del meu pare, que ja era molt gran, que també no deixa, bueno, una de les característiques també de les primeres generacions és que no deixen mai l'empresa, podies tenir-se ja amb 60, 70, 80, 90, 100 anys, i si arribessin als 200 encara estarien a l'empresa, perquè són gent que mor amb les botes posades, i això també és maco, però és difícil i dur. I dur perquè, clar, quan estàs plantejant un nou pla de negoci, estàs plantejant un nou pla estratègic, estàs constituint un nou equip de gestió i has de jubilar a gent que ha treballat amb el teu pare, gent que té una altra visió, etc., i el teu pare està pel mig, és realment complicat. I a més, si és una persona ja que té una edat i que d'alguna manera és difícil per ell entendre, com per mi algunes coses del món digital, per ell algunes coses del món de les escoles de negocis, etc. No? En aquell moment, jo recordo, bueno, ja fa anys vaig anar a ESADE, vaig anar a IES, arrel de la meva entrada en aquestes escoles, tot l'equip de direcció es va professionalitzar i tot això ha suposat un canvi en el qual la primera generació deia, ostres, per què inverteixes tant en escoles de negocis? Per què professionalitzes tant en l'empresa? Si aquests funcionaven molt bé i ja veníem, i tal i qual, tot això també entra en dubtes. Jo me'n recordo quan vam canviar la imatge corporativa de GAES, perquè cada botiga tenia un logo diferent, tenia una imatge diferent, i vam fer un pla d'una memòria d'imatge corporativa com cal, i vam canviar totes les botigues, el logotip, el vam fer maco i tal,
que ha sigut un tema clau, perquè si no el reconeixement de marca dintre de 600 botigues que hi ha al món pues seria impossible, pues aquell món es va qüestionar d'una manera brutal, no? D'una manera brutal, no s'entenia, i al final pues, anant per la dreta, anant per l'esquerra, anant pel centre, per darrere i per tot arreu, pues, aconsegueix estirar endavant aquell projecte perquè creus que és estratègic, però dintre d'aquesta situació pots defallir i dir, escolta, jo foto el camp d'aquí de l'empresa familiar.